una altra, Toca una. Pensava que estava fent línia i creia que no l'ha fet. Em cau la goteta, Això és brutal. Després ja... La veritat és que el dins és un infern, que no veus res. És brutal, brutal. Ah, sí que l'ha fet. Esta la publicarem. Em va... Esto es de